Bé, jo feia molts anys que no feia anglès, bàsicament des de que vaig deixar l'institut i la universitat, i em vaig animar primer de tot per treure'm un títol oficial, i llavors un cop vaig ser aquí vaig veure que és un lloc perfecte per aprendre anglès. Primer pel dinamisme en les seves classes, després pel contacte directe i constant amb els professors. Llavors, com que els grups són molt reduïts, tens un contacte també molt pròxim amb la resta de companys, ja sigui via internet o la mateixa aula. Les classes, com ja he dit, són molt dinàmiques i, a més d'aprendre anglès, que no és el típic escriure i repetir la mateixa frase tot el dia, sinó que és parlar amb els companys, fer activitats dinàmiques, moure'ns per l'aula, així, doncs, tot fa que ajudi aquest aprenentatge de l'idioma estranger molt més que no pas fèiem, segons el meu record, fèiem a l'institut. D'aquesta manera vull animar tothom a estudiar l'Escola Oficial d'Idiomes, bé siguin estudiants que encara estan a l'institut en els darrers cicles de l'institut, o gent més gran com jo, que ja estem en el món laboral i volem treure'ns un títol oficial o simplement aprendre anglès per viatjar o per millorar la nostra cultura, doncs a tothom que s'inscrigui a l'Escola Oficial d'Idiomes, que crec sincerament que és un lloc perfecte per aprendre idiomes estrangers. Per mi, personalment, un dels punts forts que té l'EOI és la flexibilitat en quant a horaris, en quant a preus també, i els avantatges que et posa per poder estudiar anglès o francès o l'idioma que sigui, a l'edat que sigui i en la circumstància personal que et trobis. Jo, per exemple, feia molt temps que volia aprendre i millorar el meu anglès. Aquest ha estat un bon any per mi i és això, els horaris m'ho poden posar fàcil, el preu també. Per tant, animo a tothom a que si en té ganes, que li doni una oportunitat a l'Escola Oficial d'Idiomes de Ripoll, que val la pena. Bé, doncs estudiar a l'Escola Oficial d'Idiomes de Ripoll té molts avantatges. Un dels avantatges és que s'estudia en grups molt reduïts, de manera que és molt més fàcil la participació, s'aprèn molt més ràpid i us perds molt més la vergonya, perquè al final t'acabes coneixent tant que és molt més fàcil doncs, l'aprenentatge i parlar. A més, et coneixes amb el professor, la seva comunicació i parlament doncs, també es facilita molt aquests grups reduïts, que crec que és un important a l'Escola Oficial d'Idiomes de Ripoll. També doncs, les instal·lacions que estan superbé, és molt fàcil. Els horaris, tant si ets treballador com no, doncs, són horaris que són molt fàcils d'accedir-hi. I després, un dels grans avantatges de l'EOI són els preus. Els preus són reduïts, són molt assequibles. I em sembla que de cada any que ve tots els estudiants d'ESO i batxillerat i FP, doncs, a més encara tindran més facilitats i els preus encara seran més baixos. Vull dir que l'EOI de Ripoll, la veritat, que val molt la pena anar-hi. Des que he estat a l'Escola Oficial d'Idiomes he après molt i a tot aquell que vulgui aprendre anglès l'animo a venir, ja que amb les eines que ens faciliten podem aprendre anglès des de casa. A part que s'aprèn cultura, cada dia s'aprèn una cosa nova i de vegades s'aprèn l'idioma i s'aprèn a comunicar-se millor, a millorar la fluïdesa i a part escrius millor, que al final és molt important en tota la teva vida i s'agraeix molt.